D'entrada, considerem que és una notícia positiva pel que fa als interessos del nostre municipi, però ens convé actuar amb cautela. De moment ningú ha dit que aquesta planta que es vol fer Sant Jaume de Llierca es faci o no es faci, per tant, actuem amb cautela, però sí que és veritat que hem d'estar contents, hem d'estar esperançats, perquè se'ns ha obert una porta que fins ara l'Ajuntament mai havia exposat públicament. Sí que ho havia fet en reunions privades, però públicament sempre dèiem en terreny que no és industrial no es pot fer, però si es vol plantejar terreny industrial, realment no tenim arguments com per ficar-nos en contra. Aquesta porta que ha obert la Generalitat és molt positiva perquè podria significar que la planta potser al final no fa falta fer-la. No fa falta fer-la no només pels interessos del municipi, sinó que estem dient que potser la comarca es pot evitar de gastar-se els diners que representa fer aquesta infraestructura i portar les nostres deixalles en comarques veïnes que tenen plantes que estan infrautilitzades. Per tant, està tornant el seny. Nosaltres estem representant com a Ajuntament els interessos dels nostres veïns i veïnes i evidentment a ningú li fa cap gràcia que aquesta planta vagi al nostre municipi. Per tant, ens toca explicar que no volem aquesta planta, però també ens toca explicar amb els veïns que si aquesta planta es vol plantejar allà on es pot fer i és a dintre d'un sòl industrial, no tenim arguments com per ficar-nos en contra. Per tant, si es compleix tota la legalitat, si compleix tots els preceptes tècnics i jurídics a tot aquest projecte, no hi ha cap inconvenient perquè es faci a dintre del polígon. Evidentment no ens fa gràcia, però sabem que no tindrà una afectació, sabem que es farà molt ben fet allà on es faci. El que sí que ens interessa és que no ens destrossi, que no ens trinxi més el territori.